Molt bé, doncs els dijous és moment de cuina, moment de cuina, moment en què la ràdio, a part d'enviar ones sercianes per la freqüència modulada, la 87.8 de la FM, també envia olors, textures, històries, amb la cuina, amb Dani. Hola, bon dia, Dani. Què tal estàs, Dani? Me sents? Jo sí, jo sí. Ara me sento ja. Bon dia, Dani. Bon dia, bé. Què tal, com estem? En fred. Tens fred? Sí, fa molt de fred. Fa fred, és l'hivern, és el que té, l'hivern, no? Jo odio també l'hivern, eh? Podia fer un simpòsium d'odi cap a l'hivern, sí, eh? Sí. Capes de roba, agobio, sues però no sues, quan vas als puestos a treure les coses... Una plataforma de gent contra l'hivern. L'hivern, jo... Que el lleven. A veure, que entenc que l'escalfament global és una putada pel planeta. Sí, claro. Pues que inventen algo para que no ho sigui. Claro. No? I que lleguin l'hivern. Que treguin l'hivern, però que no es descongelin els pols. Exactament. No? Allí, molts ventiladors per allí. O anar a viure a Los Ángeles, no? Los Ángeles sempre té bona temperatura. No, a les Canàries. No, a les Canàries sí, a Los Ángeles no. Per què no? Perquè no sé, no m'agrada tanta urbe urbana. No, no, que no és tan urbe a Los Ángeles, eh? No. T'ho dic jo. No és tan... A més m'agrada la tranquil·litat. Bueno, pues allí hi ha tranquil·litat, si vols. No crec que a Los Ángeles hi ha tranquil·litat. Ho sento molt. Bueno, hi ha platja, no, eh? Hi ha platja també a Los Ángeles. Bueno, eh? És igual. No, jo he estat a Los Ángeles i sé lo que és, eh? Sí? Claro. Jo he estat a les Canàries i sé lo que és. I he estat als dos puestos, eh? Ah, vale. Bueno, jo me quedo en les Canàries. Són diferents, són diferents. Molt bé, avui, què ens portes? Te porto unes costelles guisadetes en patates, perquè com fa fred, hem d'entrar en calor. Uah, estem veient les costelletes amb les pataques. Sí. Ara mateix a la foto, la gent que no ens pugui escoltar o no pugui veure, vull dir, que entrin al Facebook o a l'Instagram o al YouTube i veuran, doncs, aquestes costelletes. Costelles de tocino, guisadetes amb pataques. Uah. Bones. Bones, eh? Té sí, bona pinta. Per agafar energia per passar el dia. Les costelletes de tocino són diferents que les de corder, clar. A mi, claro. Però en què se nota el gust? Pues és molt diferent el gust de tocino que el de corde. Ho has de descriure, de què se nota? Pues, és que no se pot descriure el gust de tocino o el gust a corde. No, és molt diferent. Bueno, però els cuiners sabeu fer aquestes coses. Hòstia, és que se veu una costilla de corder i una costilla de tocino. La costilla de tocino és ampla, grassosa, la costilla de corder... Però no es menja tant, la costilla de... Eh? No té tanta bona publicitat, no? No, però... Bueno, no, sí, per què no? Però el corder sempre... A mi, per exemple, el corder no m'agrada. Però el sabor del corder no... Tampoc. Ah, vale. No. Vale. Bueno, tocino no és que m'agrada molt, però prefereixo la vaca o el pollastre, però bueno, vale. Se fan també. Molt bé, doncs dit això, anem a cuinar, va, anem a cuinar, vale, va. Va, anem a cuinar ja. Que t'enrolles com una padrina. No, jo no, tu. Vinga, va, què tenim? De fet, hi ha una cultura últimament bastant de moda de ficar tocino, no? Ara que nos enrotllem, a moltes coses, vale? A hamburgueses en tocino, sí. Costillars, ja... És que el tocino... Hi ha com una cultura, més que Sud-amèrica, del tema d'Argentina i tot això, de fer, vinga, brasa, tocino, costelles, entranya, bueno, tot. Però és que el tocino tu mitges tot. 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 Menos les ungles. No, les pezuñas. No, les pezuñas no es mengen. Però, bueno, les ungles no es mengen, les pezuñas sí. Les pezuñas. Però... I ulls de tocino també has menjat o què? No, jo de tocino menjo molt poquet. Perquè no t'agrada. No m'agrada. Vale. Ja ho he dit abans. Sí. Però clar, el tocino és l'animal comodín, no?, de la carn. Sí, pues se fica tot. Bueno, se fica tot. Si fas un estofat en carn, normalment fiques tocino. A no ser que fagués un goulash o un estofat de vedella, no? Però a les llentilles, a les alúbies, a... jo què sé. Tocino se fica per tot. Però saps que... El tocino comparteix quasi, el diuen, el 90% de l'ADN humà, eh? Bueno, pues ja està bé. Ah, no? Quatre dies... Ah, a un senyor li van canviar el cor d'un tocino, li van ficar el cor d'un tocino, eh? Bueno, si li van salvar la vida, doncs pues, benvingut sigui. Li van salvar el cor d'un tocino, diu que sí, que gràcies al tocino s'aprofita hasta inclús per a viure, eh? Pues imagina't. Pues a mi m'agrada el tocino, depèn com, no? El que passa és que no és un menjar de luxe. No, potser. Per què no? No sé, jo t'ho pregunto, jo perquè no tinc ni idea. Per què no? O sigui, tu ara mateix te'n vas a una barbacoa, una quedada d'amics d'una barbacoa, i comences a fer en diferents textures, que si entranya,
i costelles, que si, jo què sé, de tot. Panceta, chorizos, morcilla i tal, i anda que no lo disfrutes. Molt bé. Doncs pues vinga, pues, jo crec que és hora de posar-se mans a l'obra, va. Bé, va. Necessitem un quilo i mig de costilles de tocino. Podeu demanar a la carnisseria que us les separen. Vale. Costilletes, vale? I, inclús, si són molt grans, que us les partissin per la meitat. Perfecte. Vale? Mig quilo de patata, patata blanca, patata nova. Vale? 100 ml d'oli. Tomata natural, caldo de pollo o de verdures, o caldo de carn, directament. Dos cullerades de pasta de pimiento choricero, que és pasta de ñora, vale? Que la venen ja. És fàcil de trobar. Dos fulles de llorer, tomillo, julivert, sal, molt bé. Pimenta rosa, que també es troba. Pimenta rosa? Sí. Ai, no sabia que hi havia pimenta rosa. Sí, sí, és una pimenta, és molt curiosa la pimenta rosa, però és una pimenta que no pica. Tu et pots agafar un gra de pimenta rosa i menjar-te el que no et picarà. Ostres, però a mi aquestes m'agraden, doncs. Sí, és molt utilitzada en cocteleria, també. Ah, amigo, va, no sabia. Veus? Hi ha de Jamaica, hi ha blanca, hi ha rosa, hi ha diverses pimentes. Vale, pimenta rosa. Sí. Guindilla, una miqueta de guindilla, cebolla, all, o sigui, ceba, all i brandy. Brandy i conyac, vale? Perfecte. Molt bé. Aquesta recepta la comencem a fer un dia anterior, un dia abans. Vale? Agafem, és millor perquè les costelles s'han de deixar un ratet adobar. Vale? Vale. Agafem les costelles, li preparem l'adobo, que les ficarem en un recipient, l'oli, l'all i el julivert picat. Vale? Les deixarem macerar pues, tota una nit. Vale? Vale. Vale. Al dia següent el que fem és posar el caldo a bullir en una olla para tenerlo, para que estigui calentet, reservat calentet per a l'hora de cuinar, que no ens costigui tant. Vale? Quan lo tinguem calentet, en una altra olla agafem una miqueta d'oli i sellem la carn, sellar que és que es quedi doradeta per totes les bandes. Però per dins cru. Sí, sí, claro. Vale. Vale? És per a que tots els jugos se queden dins de la carn. Vale. Vale? La sellem. Quan estigui ben selladeta, li fiquem brandy i la flamegem una miqueta, vale, i deixem que s'evapori l'alcohol. Vale? La reservem també. O sigui, les llevem a la mateixa olla que ens ha quedat la salseta de l'oli i el brandy. Sí. Picarem la ceba. Vale? I la pocharem a poc hasta que la sofregirem a poc hasta que es quede transparent, vale? Vale. Una vegada està així, ficarem la pasta de pimiento choricero, la pasta de ñora. Vale? I removerem. Okay? Quan hagin integrat tots els gustos, tots els sabors, ficarem les espècies i el tomate natural. Vale? Que l'haurem picat o triturat una miqueta. I deixarem que vegui suficient a poc, xup-xup, que feia un ratet de xup-xup, vale? Una vegada estigui allò fent xup-xup, que hagi agafat tots els gustos, ficarem les costelles dins, omplirem d'aigua i que comenci a bullir. Vale. I és el moment de ficar, quan comenci a bullir, de ficar les patates. Les patates tossejades, pelades i tossejades. Quan estigui bullint. Sí, perquè si no, si ho fiqueu en fred o si les sofregim o si les marquem en l'oli, abans de tot això, és ja perill que es peguen a la cassola. Vale. Quan una vegada estigui... Però quan comença a bullir, se tira la pataca. La pataca. Vale. I no res, se deixa bullir uns... La patata depèn del tamany del tros, doncs uns 45, 40, mitja hora, hasta que la patata estigui tendre i la costilleta. Vale? Vale. Rectifiquem de sal, pebre i ja tenem la nostra estofadet de costelles amb patates. Bo, bo, bo. Oh! Arriba el moment. És complicat avui, eh? Arriba el moment perquè acabem de fer unes costelles de porc amb pataca, no? Com se diu? Estofadetes. Una estofa de pataca amb costella de porc, però necessita un nom. Un nom per ficar-ho en aquest nou local que obrirem, no? De Radio Bar. Radio Bar, vale. Vinga, va. No ho sé. Vinga, va, tio.
Si ets cuiner, has de ser bo ficant noms als plats. Home, és... a veure... Fica, no et vull pressionar. Me pilles en fred, no sé, ajuda'm. Costelles de porc, pataca, fa fred, no? Sí. Tal com està presentat. Ajuda'm, que tu també ets bo, fica'm. No. Cassoleta, cassola de tocino a l'horta. O cerdo que combate el calor. No m'agrada a mi això. Perquè es combat el calor i te ves bo per a... És igual, és molt complicat, aquest nom. Cocido de invierno. Cassola de... A la pimienta rosa. Això també queda bo, que digui les pimienta. No, a veure. Cassola de tocino a l'horta. Cassola de tocino a l'horta. Sí. Vale, vinga, va. Ho compres? Sí. Vinga, va. Ho compro. Dani, moltes gràcies. Aprofito, dic. Digues. La setmana que ve... Sí. Començarem una cuina, a lo millor... Bueno, sí, possiblement farem cuina ayurvèdica. Ayurvèdica? Per a curar-nos per dins i per fora. Vale. Sí. Que la gent no vegui aigua oxigenada. No, home, però... Vale. La setmana que ve, cuina ayurvèdica. Sí. D'acord, Dani, moltes gràcies. Adéu.